continuem parlant de propostes de foment del llibre de la lectura, propostes polítiques, i ha arribat el moment de parlar, de conèixer quines són les propostes que portarà Compromís a les pròximes eleccions autonòmiques. I per a parlar d'aquestes propostes ho fem amb Maria Josep Ortega, que és candidata a les Corts Valencianes per la circumscripció de València. Maria Josep, benvinguda. Hola, moltíssimes gràcies per convidar-me. Quines són les polítiques de foment del llibre i la lectura que portarà Compromís en la pròxima legislatura? Bueno, vos conte, jo així únicament estic com una humil portaveu de totes les propostes que s'han presentat en un programa que s'ha realitzat en vora 10.000 persones. Tenim una sectorial en un grup de treball d'escriptors i de literatura molt concret, que ahir n'hi ha més de 100 persones treballant i que ha fet aquestes propostes. Jo penso que les dades que tenim al País Valencià són suficientment alarmants com per a plantejar-nos realment el tindre actuacions serioses institucionals tant del punt de vista de la Generalitat com des del punt de vista dels ajuntaments. Vull dir, així són dos institucions que han d'estar realment unides i coordinades, perquè si la força no la fem, tant des dels ajuntaments com des de la Generalitat, no tenim res a fer. Per tant, les nostres propostes estan tant en el programa marc municipal que presentarem als nostres pobles com en el programa a nivell de País Valencià que estem presentant i que precisament el dissabte aprovarem ja definitivament en el nostre Consell Nacional. Però si vols que te concreti algunes d'elles... Dos cèntims. Per exemple, el tema del foment de les biblioteques. Les biblioteques no és possible que estiguin en l'estat d'abandonament que estan en aquests moments, que no tenen suficients recursos, moltes d'elles no poden entrar ni en la xarxa valenciana de biblioteques. A lo millor per faltar una persona en la plantilla ja no tenen dret a rebre aquestes subvencions. Totes les biblioteques han d'entrar. Aquestes biblioteques han de tindre el màxim suport de diners per a poder adquirir i per a tindre recursos. Les biblioteques són bàsiques i han de tindre una coordinació en tots els centres educatius, en totes les associacions literàries, en totes les editorials, en tots els escriptors locals. Té que haver una xarxa totalment coordinada, en la web de l'Ajuntament també en coordinació, per a que se doni un foment lector del treball editorial, del treball dels escriptors i que el foment de la lectura naixca d'ahir. La biblioteca ha de ser un espai cultural que ha de ser un espai normal i d'utilització ciutadana habitual. No visitar només esporàdicament i que tinguem les xifres que tenim d'un préstec de 5,9 llibres a l'any en el País Valencià. Això no ho podem tolerar i aquests números s'han de canviar i això des dels ajuntaments s'ha de fer. Una altra de les propostes, el tema dels llibreters. És increïble que en aquests moments els llibreters no tenen suport. Crec que tenim una llibreria per més de 15.000 habitants. El meu poble, per exemple, Carlet, som 15.000 habitants, no tenim cap llibreria. Els llibres només pots trobar algun best-seller en una papereria o els llibres de lectura que compren els xiquets per a l'institut. Això no pot ser. Vull dir, tenim que posar les mesures de foment per a que la cultura entri a les nostres cases i a les nostres vides. Perquè la cultura és el que ens fa lliures. El llibre és el que ens fa pensar, pensar ens fa lliures, i possiblement això sigui una de les causes per les que no s'està fomentant precisament ni el llibre ni la lectura, perquè els ciutadans que pensen són els més crítics, i possiblement per això no interessa que pensem. Una altra de les nostres reivindicacions, el foment del llibre digital. Això és bàsic, fonamental, i considerem que des de les institucions també podem fer coses. Ara s'ha fet des de la Generalitat el tema del foment del llibre digital, però s'ha d'anar molt més enllà, lluitar contra la pirateria, lluitar contra les descàrregues il·legals i que hi hagi un control de la llei, únicament complir la llei que n'hi ha. El tema de l'IVA, de l'IVA cultural d'aquests llibres digitals, que està al 21% encara. Això és vergonyós si no podem tolerar, ha de baixar també al 4%. El tema d'exigir les garanties de drets d'autor, la propietat intel·lectual, el suport i la defensa als autors i editors. Això simplement és el compliment de les lleis que ja tenim i que no estan portant-se endavant. I jo crec que vosaltres també ho teniu en les vostres línies. Són fonamentals, són campanyes institucionals de sensibilització que han d'arribar a les persones. Han de saber que el que n'hi ha darrere és el treball i és el menjar de moltíssima gent. I que, per tant, això s'ha de respectar i mereix un recolzament de les forces polítiques, siga de la que siga, repeteix, vull dir... Per complir les lleis. Exactament. I que moltes d'aquestes lleis han estat posades per la dreta. Per tant, siga de la dreta, siga d'esquerra, és suport
a un treball, al menjar de molta gent que n'hi ha darrere i n'hi ha que respectar-lo. El tema de prestigiar els mediadors de cultura. Els mediadors de cultura en aquests moments són pràcticament inexistents als ajuntaments. I esta figura és necessària per al suport de la lectura i per al suport del llibre. Aquests mediadors farien de nexe entre els centres escolars, biblioteques i ciutadans. I això és fonamental. I podrien inclús formar xarxes comarcals, que també ho hem estat demanant. El tema d'incrementar la presència del llibre i la lectura als mitjans de comunicació públics al País Valencià no mos en quedem. Per tant, això ja no seria possible. Però sí que se podrien incentivar la presència en els mitjans privats, com la premsa, les ràdios, es que i per això fa falta. Totes les setmanes se parla de la pel·lícula de la setmana i no es parla del llibre de la setmana. I per què no tindre en les webs municipals i en les webs institucionals un apartat de llibres i de literatura? Tot el món ha de saber quines són les novetats literàries, tots els ajuntaments tenen biblioteca, per què no se posa un apartat en les novetats bibliogràfiques d'aquesta setmana o d'aquest mes? Quin autor local o comarcal va presentar el llibre a la biblioteca i aquest mes? Això és necessari i no costa diners. Vull dir que no ens diguin que és per falta de recursos. És una optimització de recursos existents, perquè són coses que no valen diners i que en realitat és sensibilitat del govern més que inversió econòmica. I en aquesta sensibilitat, compromís, quina proposta concreta pensa fer en relació al llibre en València? Ostres, el llibre en València, ja saps que compromís... Saps que estem en un 2%. Sí, quan he vist les xifres m'he quedat angoixada perquè he vist que fins i tot Navarra ens supera en lectura del basc per davant del País Valencià. És terrible i no és tan poca casualitat. Vull dir, els atacs, ixe debat que ens han posat damunt de la taula i ens han fet caure en el parany, ixa demonització de les senyes d'identitat, que la llengua és una d'elles, ixa de... voler-nos fer entrar en com li diguem a la llengua, que si valencià, que si català, que... Això ens ha portat així, no és una altra cosa. I el que n'hi ha és que acabar en això, és donar-nos compte de que el foment de la lectura, el foment del llibre, fomentarem també la nostra llengua, la nostra cultura. I que és increïble és que veges que les dades a les illes siguin molt més elevades en lectura de llibre en la seva llengua, en la nostra llengua, que nosaltres, per exemple. Aleshores, el tema és molt clar. El foment de la llengua en valencià ha de prestigiar-se. El valencià ha de ser una llengua prestigiosa i no la llengua de la gent del poble, com li deien a ma abuela quan venia a València. A Catalunya, el valencià és una llengua de prestigi. A Catalunya és una llengua de gent amb cultura. Així el País Valencià, qui parla bé el valencià, o és un catalanista o és de poble. Ens quedem en aquesta idea, en aquesta vella idea, vella, en els dos sentits que ja has dit. Maria Josep Ortega, candidata a les Corts Valencianes per la circumscripció de València per Compromís. Ha estat un plaer haver conversat aquests minuts amb tu i haver-nos fet aquests dos cèntims del que portarà el programa de Compromís en l'àmbit del foment del llibre i la cultura. Ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies a vosaltres i moltíssimes gràcies també per la feina que esteu fent, que és fantàstica. Moltes gràcies per la part que em toca.